Copiat tropa. Vinga, va, per Tatooine. He matat, m'he menjat nadons per assegurar un dau. He tirat iniciativa. Arnau, t'ha fet créixer el segon, està al servidor ple, estic intentant entrar, designa un altre. Hòstia, que guapo. Jo el que et puguis posar una caputxa puntiaguda d'infanteria és increïble, tio. No, Talos, no! Damn. I can't see fucking shit out of this thing. Proposo a tots els que hagin de fer de troll que quan vagin a fer el pisotón abans diguin el seu nom i pisotón. No. Jo prefereixo morir en un pisotón que m'avisin, ha sigut divertit. El pisotón no fa damage, només es tuneja, o sigui, no passa res. No sé qui ha dit lo de que no vol que l'avisin, però m'ha agradat molt, és una gran actitud, És molt true. Hem de rolejar com el caos, no? Pues això. Formarem a la dreta, amb mi, ja formem doble clenxa. Jo vaig així, vale? Em veieu? Com vaig jo? Sí. Amb les banyes. Copiat tropa. Vinga, va, per Tatooine. Endavant, sortim. Caos. Preparem l'alto. Desplegament a l'esquerra. Preparem l'alto a la meva esquerra. Trolls, entreu. Línia carreguem pel flanc. Endavant. Penetració absoluta contra l'arbre. Cap a esquerra. Pivotem a esquerra. John s'englava la raça Peretini a esquerra. Vale, enrere. No us estireu tant, enrere. Vale, endavant, desplegament a esquerra i tornem a carregar. Ens hem regrupat. Endavant, amb mi. Vale, enrere, carreguem. Vale, saltem a baix, els pillem l'esquena. Endavant. 208 contra 264, estem perdent. Tercer mort. Manteniu el combat. Cap a l'esquerra, va la raça, Geluber, el Pac, necessito un troll aquí. Brutal, Velator. Endavant. Necessito gent combatint. Ens repleguem. Replegació cap als nostres trolls, ens repleguem, va la raça. Primer mort. Això està guapíssim, Ja no és Kiltons. La línia, formem ràpid, trolls a la dreta. Línia ja està. Sortem! Va, que ho hem fet molt bé, Ara tenim 8 trolls. Sí. Desplegament esquerra-dreta. Preparem impacte. Trolls cap endavant. Desplegament esquerra, preparem l'alto. Vale, càrrega, entrem, ajudem els trolls. Càrrega. Mantenim la càrrega, trolls cap endavant. Entren dos. Trolls càrrega. No ens posen de l'arbre, no superem l'arbre. He fet crash. Està bé, no ens superem l'arbre. Està bé. Això està guapíssim. No superem arbre, està bé. Cap endavant. Suck my wiggly dick! Entrem cap a dreta. Lo de troll està guapíssim, Us ho passareu de puta mare, xavals. Sí. Està molt guapo. I des de darrere es veu guapíssim el combat, tio. Jo demano una ronda de pau on els trolls es dediquin a fer sorolls de rol a l'última ronda mateix. Línia, sortim. Aquí la clau és entrar de boca a la bola dels enemics i començar a revertir. Si ens emporteu un dels nostres pel davant, Sí, com més enemics tingueu a prop i spamegeu full helicòpter esquerra-dreta. Vale, mitja volta, correm. No sé que no és live, però correm. Si no és live, no ens podem anar a pagar d'hòsties amb aquesta gent? No, Vale, mitja volta i càrrega. Endavant, trolls! Trolls, feu soroll, troll! Cavalleria enfront. Déu meu. No hi ha cap EV on es permeti robar cavalls, sisplau, controleu-vos. Entra la cavalleria. Hòstia, com pega la cavalleria, tu. Me'n vaig. El troll rebenta, però heavy, tio. Ja, hòstia, m'han fotut. Sí, a mi m'estan fotent explotar el camp. És increïble el mod de l'arbre. Que guapo. L'arma en cadena sembla la meva tita al matí, Vale, situació de combat. Orgullosos. Ens infiltrem entre les línies com si fóssim una infanteria més i sortim del mig a causar el caos. Soc molt feliç veient això, tia. Endavant. Envoltem per l'esquerra. Seguiu-me a mi, amb preferència amb mi. O podem fer la del Maki, Maquis de 3 metres, go! Càrrega, endavant, entreu! Som-hi! Despertacaos! Fes-ho, ara! Dios! Oh, yeah. Vale.
Els que heu tirat a esquerra, torneu. Porteu un cura de... Va la raça tercera nivell, server, tio. Hòstia, Captura, vale, captura. Captura, perquè això... De 200 que m'ha fet a mi. 600 persones, Que facin no. Li envies al Jim i li dius, fes una promote sense examen, tio. M'ha fet crash. Què dius? És broma. Entra, Gasset, entra. Li he fotut el control, Estic entrant, malpits, estic entrant. Uah, però el server va com el cul, ara. A mi m'agrada el teu cul, Pol. Ai! Hòstia. Puc anar amb una classe que no sigui cultista? Carlista? Sí. No, carlista, no. Els que estigueu de Marauder, la destral va rapidíssima. Ja, però el pic té més aura. Això és veritat, Jordi. El pic és de mojarres. Una pregunta, és normal que m'estigui trigant molt Tío, ¿por qué no spaweo, hermano? Vinga, va. Hermano. Hem de fer el subnormal i anem a la dreta. Vale, Arnau, diuen que esperem abans de que... O sigui, que es ponegi tot. Arnau. Però vaya Hòstia, és el malson de l'Arnau, tio, no pot pillar la iniciativa. Me corro, Arnau. Vinga, va, dues clenxes, tio, que fins aquí tothom se s'ha fotut pel nas ja el dissabte, però ara toca fer-les. No consumo nada, ¿sabes? Estàs disfrutant moltíssim ara, Arnau, oi? No sé res de lore, però m'agradaria més ser un Ewok, però sí. Un Ewok, tio. Vull que pugeu les escales aquestes, les 3. Vosaltres l'escala esquerra, vale? Us ocupeu de pujar per l'escala esquerra. Per Qualsevol la més d'aquestes esquerra de tres? totes. Sí, la més esquerra de totes és el Mugabar. I endavant, cap a dalt. I honor i a morir. Honor i a morir. I és igual les pedres. Vinga, Tirem cap va, amunt. pugem. Em dona igual les pedres, Us podeu cobrir Pugeu mentre l'escala, pugeu per pugeu les escales, us podeu cobrir. L'han tirat. Distribuïu-vos. Vinga, amunt, escala! Vale, escolteu-me, distribuïu-vos 10 i 10. Ràpid, i aneu pujant. Endavant al Mugabars. No pareu. Flop doble! Boníssim, Herbie! Endavant al Mugabars! Assegurem aquest tram de muralla. Vale, atenció al Mugabars. Full push esquerra, entrem a torre. Full push esquerra, endavant. Entrem. Esquerra, entrem. Cap amunt. En venen de baix. Vale, endavant. Netegem la muralla, endavant. No veig res, tio. Oh, Déu meu. Talleu-los. Primera persona és més immersiu. Home, segur que és prou més, la veritat. Seguim cap endavant. Vale, necessito gent aquí, càrrega per darrere, endavant al Mugabars. Endavant, entreu. Push, penetració, entrem. Va, que ve el morlaco de l'Arnau davant, Endavant. El gordaco, tio. Endavant, trenquem. Com corren. Oficial en perill. Carreguem cap endavant. Estan fugint com conills, xaval. Que l'he cancel·lat, tio, flipa. Tenim la sala del rei. Victòria, el Mugabars, victòria. Vale, m'he posat un martell diabòlic, O sigui, ara, buah. Hòstia, pico, xaval. Quines ganes, tio. El Pico és molt xeto. Ho ha dit el Jordi abans, diria, dona molta aura al Pico. Vale, tranquils, regrupeu-vos, regrupem amb la resta de tropa, que vegin que aquí hi ha gent, que aquí hi ha 3 exèrcits fent-nos pressió. Hem de parentar, nois. Vigileu arquers a dalt, Sembla que són 17 regiments aquí. Cuidao els arquers. Vale, amb mi, tropa, amb mi, ràpid. Vale, no, tornem barricades. Vaya finta. S'han quedat. Vale, atenció, situació de combat. Secció, senyor Cabalarrasa, el fas. Pujareu a la meva ordre a escala esquerra. Camell, Januski, Pol aeri, centre. Fralitol, Herbitruix, Poliski, dreta. Endavant, salteu, la resta no, la resta barricades. Vale, endavant. Endavant la resta. Endavant, pugem. Soc el primer! Endavant el Mugabars! John, Pugeu! Endavant el Mugabars, assegureu la muralla. Com s'han fugat tots, les putes rates. D'Arnau està en fase de volum. Està en fase de volum faixa preta total. D'Arnau la setmana que ve sap tot el lore de Warhammer i ja veuràs. Un armada aquest, buah, li fotré un mazazo de culturista. BAM! Vale, endavant, seguim. Vale, alto, camell, alto, ens regrupem aquí, no calleu, sisplau, per l'amor de Déu. En regrupem, situació de combat, sisplau, Càrrega, endavant per la porta. Vale, seguim. Vale,
Un, dos, tres, saltem, saltem, saltem! Si podeu, no sé si es pot. Torneu, que ens ametrallen, torneu, que ens ametrallen. Torneu, que ens ametrallen. Buah, chaval, qual cenetero, Buah. No he mort! Hòstia, els trolls han entrat. Mare meva, com han entrat. Que heavy. Buah, veure el troll a la muralla contra els arquers és heavy, Bom. Però hòstia, et vas costar. No, don't do it! Vale, a mi... Eleva'm una forma de vida superior, Pau. Vaig. Perquè com no has pogut jugar a tu, doncs... Exactament. A la forma de vida més superior del caos. Vale. Vols espasa i escut o un mandoblazo, o sigui, arma a dos mans? No em cal blocar. Però no mor, què li passa? Però quantes hòsties li han de fotre? Serà una classe espacial, aquesta, saps? Sí, un heroi. 400 Deu ser un heroi o alguna cosa. El Chillfroy té panxetat. Sí, però encara d'un, saps? No saben fer spam, aquesta gent. Té plot armor el cabron o com? Sí, literal, té plot armor. Tindrà més vida i més stats. Ai, que se'ls fa, Tu, pensa d'època, tio. No se'ls fa. Toma! Ja està. Hola. Hi ha una escala trencada, però dues funcionals, Vale, Fraridol, Gamay, Poliski, pugeu a escala. Pugeu-la, però no pugeu, Pugem per aquesta única escala. Vale, push. Entreu. No. Vale, manteniu allà, manteniu el combat. Els que esteu dins, manteniu el combat, us manteniu vius. Push, entrem, que no tanquin, és igual. Vale, concentració del Mogavars. Endavant, és la Guàrdia Real, tot de mandoble. No, fem la majoria, fem part. Estem lluitant a la torre. Buah, s'està fent córrer, això és una passada. Torri potas. T'he vist gaudir amb el troll, vale? Bueno, com un nen petit, Home, m'he tret un saló de la fama amb el troll. Podeu tots els del canal que porteu troll cridar com autèntics energúmens, tia? Un moment, 5 segons.